Benvingudes i benvinguts a aquesta segona jornada de Cures en Comunitat, Innovació, Transformació de les Polítiques Socials. Els recordem abans que res que durant aquesta jornada es portarem mascareta, ja que la normativa de la Diputació de Barcelona així ho demana. Els recordem també que si volen participar amb els seus comentaris i preguntes, poden fer-ho a través del hashtag #CoixinetJornadaCuresDiva i el correu electrònic que veuran escrit a la pantalla. Comencem amb la presentació del Fòrum de Persones Expertes en Cures i de l'informe de recomanacions cap a un nou sistema públic de cures en la comunitat. I per explicar-nos com construeixen les administracions les polítiques públiques en aliança i diàleg amb persones expertes, comptem amb Teresa Llorenç, coordinadora de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona, i Sara Moreno, doctora en Sociologia, professora de la Universitat Autònoma de Barcelona i investigadora dels Centres d'Estudis Sociològics sobre la Vida Quotidiana i Treball. Endavant. Molt bon dia i gràcies, Maria. Doncs avui obrim ja aquesta segona jornada i el tancament ja d'un dia i mig intens, no?, de treball respecte a aquestes jornades de cures en la comunitat. I ho fem presentant el treball que hem pogut fer al llarg, doncs, de, sobretot d'aquest últim any, en aquest cas, amb el Fòrum de Persones Expertes en Cures, i presentar-vos també les conclusions que hem pogut extreure, i no només conclusions, sinó també recomanacions que hem pogut extreure del treball realitzat per aquestes 16 persones que han format part d'aquest Fòrum d'Experts i Expertes. El fòrum ha estat un espai que hem volgut que fos, doncs, un espai d'acompanyament, un espai estable, de debat, de relació, que ens permetés orientar i que ens permetés també contrastar tot allò que nosaltres estàvem proposant respecte al projecte transformador cap a un nou sistema públic de cures en la comunitat. I per tant, aquest fòrum va ser, doncs, o ha estat, i és i serà, perquè la continuïtat, doncs, també serà en aquest fòrum, una aposta ferma des de l'àrea d'igualtat i sostenibilitat, en aquest sentit que parlàvem, per la innovació social i sobretot amb aquesta voluntat de crear aliances, de buscar complicitats, de teixir, doncs, teixir complicitats i aliances i espais de trobada amb persones de diferents bagatges, coneixements i també perspectives que ens sorgien, doncs, des de l'àmbit, en aquest cas, acadèmic, però també des de gent que estava treballant en les polítiques públiques, l'acció professional i comunitària. I per tant, volíem que fos aquest espai que tingués aquest objectiu, no?, de complementarietat, de cocreació en aquest fòrum vinculat a les cures per abordar, doncs, d'aquesta manera interdisciplinària, que abans ho comentàvem, que era absolutament necessària, una realitat que és especialment complexa i també és multidimensional. Així, doncs, aquest fòrum està composat per 16 persones amb expertesa en l'àmbit de les cures des de diferents mirades. Ahir també ens hi referíem jo mateixa, s'hi referia la pròpia diputada a l'inici, doncs, d'aquestes jornades, mirades i disciplines des de la sociologia, com és el cas, doncs, de la Sara, des del dret, des de la gerontologia, l'economia, l'enginyeria, l'àmbit social, la demografia, la filosofia, l'arquitectura, etc. No? Per tant, són perspectives diferents, però que totes tenen un enfocament per poder treballar en aquest sentit i poder, doncs, abordar i enriquir aquest projecte que hem volgut treballar en l'àmbit de les cures. La composició, aquí la teniu una mica, quina ha estat aquesta composició de les persones que han format part
d'aquest fòrum amb aquestes 16 persones a les que els hi agraïm i també els hi volem reconèixer la feina, no, que han fet, que hem fet plegats i plegades en aquest, essencialment en aquest darrer any, no? Les persones aquí les teniu: la Victòria Camps, la Raquel Calatayud, la Mercè Cívit, la Blanca Deusdat, la Sandra Esquerra, el Xavier García Milà, el Daniel Guasc, la Pilar Hilarion, l'Elba Mancilla, també hi han format part la Júlia Montserrat, la Pilar Rodríguez, l'Antoni Salvà, la Maite Sancho, el José Bazalacaín i la Pilar Zueras. Algun d'ells i algunes d'elles els heu pogut, doncs, veure en aquestes jornades, sentir, comentant, doncs, alguns dels temes, i altres, diguem, conduint, doncs, aquests debats que hem fet també amb experts i expertes. A tots ells els hi volem agrair, doncs, la feina feta, i especialment li volem agrair la feina a la Sara Moreno, la doctora Sara Moreno, que és qui ha dinamitzat, doncs, aquest fòrum i que avui també ens acompanya per presentar aquestes conclusions, aquestes recomanacions que s'han generat en el propi fòrum. Aquestes recomanacions formen part d'una publicació que ja trobareu penjada en la web, la trobareu penjada en l'àrea dins del projecte transformador de cures, i per tant també ja està a la vostra disposició. Permeteu-me que us expliqui breument una mica quins eren aquests objectius i el treball que hem fet en aquest any del fòrum. Després, evidentment, la Sara entrarà en el contingut a fons d'aquestes conclusions, però us deia, ens vam reunir amb un doble objectiu. D'una banda, doncs, poder repensar el model i els serveis de cura als municipis de la província de Barcelona, i per altra banda també acompanyar en el desplegament d'aquest projecte estratègic i transformador de l'àrea, no? Aquest ha estat, diguem, l'objectiu, sobretot amb aquesta voluntat, insisteixo, d'innovació. Així doncs, hem pogut desenvolupar, la veritat és que jo crec que el treball bueno, s'ha fet molt dens, no? En poc temps s'ha fet molta feina, perquè es van ser només 3 sessions, però sí que hi havia tot un treball previ d'informes que prèviament, doncs, es passaven a aquestes persones expertes que ho podien treballar, i per tant aquestes sessions, aquestes 3 sessions que s'han fet, ja anàvem, diguem, com es diria en castellà, al tajo, no? a debatre i a sortir i a treure les conclusions. El fòrum es va constituir el 6 de juliol de l'any passat. En aquesta primera sessió el que vam fer justament és centrar en contrastar i en debatre aquesta diagnosi de les cures a la província de Barcelona, que ahir tot just, doncs, us presentàvem amb la Gemma i amb l'Elba, i vam posar sobre la taula, doncs, diferents reptes des del punt de vista sociodemogràfic, de prestació i de gestió de serveis i de desigualtats i de feminització de les cures. A partir, doncs, d'aquest primer debat hi va haver una segona sessió, ja aquesta en el mes d'octubre, on vam poder compartir també bones pràctiques i experiències innovadores. I justament es va prioritzar i debatre en relació a quines havien de ser les recomanacions i les reflexions vinculades a la prestació del SAT, i a l'assistència personal i a l'abordatge de la soledat no desitjada. I finalment, una tercera sessió que vam fer, doncs, durant el mes de novembre, i que va ser, doncs, el moment per poder consensuar quins havien de ser els reptes, les recomanacions, i al mateix temps un dels temes essencials, que és proposar línies d'actuació d'interès pels municipis de la província de Barcelona. Fruit d'aquest treball, com us dèiem, ha elaborat, doncs, aquest document, informe de recomanacions del Fòrum de Persones Expertes en Cures cap a un nou sistema públic de cures en la comunitat, que abans us deia, el teniu penjat, doncs, en la web, i és un document que us animem, doncs, a conèixer, tot i que ara la Sara ens apuntarà, doncs, a aquestes línies i aquestes recomanacions que es fan en el propi document. I per tant, només per acabar, m'agradaria, doncs, ressaltar
el valor que per nosaltres ha tingut aquest procés d'incorporació del coneixement d'experts i d'expertes de l'àmbit acadèmic en el desplegament de projectes que en aquest cas impulsa una administració pública, que és la Diputació de Barcelona, conjuntament, insisteixo, amb les administracions locals, amb tots vosaltres. Pensem que des del món acadèmic és evident que hi ha un gran coneixement que hem de poder compartir i explotar tots plegats, i des de l'àmbit local, des del que esteu vosaltres, estem nosaltres, doncs hi ha segurament el coneixement de la pràctica. Per tant, conjuntar, ajuntar la praxis i aquest coneixement teòric creiem que és una de les qüestions imprescindibles per poder desenvolupar des de la nostra administració. El fòrum, com us deia, continuarà treballant. Ara tot just ens hi tornarem a posar, bueno, ja hi estem posats, no? Però en tot cas el fòrum es tornarà a reunir properament per poder debatre sobre el model i una estratègia de municipi cuidador. Ahir també us ho avançava quan parlàvem del projecte transformador, us avançava que aquesta era una d'aquestes línies de treball que ara posàvem en marxa, i que compartiríem amb alguns ajuntaments de manera com a proves pilot, però que també volem, un cop tinguem aquesta primera síntesi, poder compartir amb totes i tots vosaltres. Res més, agrair moltíssim a la doctora Sara Navarro, Sara Moreno, perdoneu, sóc especialista en transformar noms. Agrair a la Sara la possibilitat que hagi volgut dinamitzar aquestes sessions, que puguem continuar teixint complicitats amb vosaltres, i moltíssimes gràcies per la feina. Sara, tens la paraula. Bé, moltes gràcies, Teresa, per la presentació i per haver-me convidat avui a presentar els resultats de l'informe. Com ha dit la Teresa, jo el que faré és, en aquesta intervenció, presentar-vos algunes de les idees que recull l'informe. L'informe és extens i el debat també va ser molt intens, i per tant tampoc en 30 minuts no puc traslladar-vos tota la profunditat dels temes que es va debatre, però sí que intentaré sistematitzar aquells eixos claus que van marcar d'alguna manera les tres discussions que es van anar desenvolupant en cada una de les tres sessions que, com molt bé ha explicat la Teresa, van configurar la dinàmica d'aquest fòrum de persones expertes. Per mi va ser un autèntic plaer poder dinamitzar aquestes tres sessions, perquè heu vist que l'integrava el fòrum un conjunt de persones expertes, cada una en el seu àmbit temàtic, i la veritat és que el nivell de profunditat i de riquesa en les discussions va ser fantàstic, va ser molt elevat, i fruit d'això és el resultat final d'aquest informe, que intenta recollir tots aquests aspectes. Aleshores, per fer la presentació, a veure si passa... Ara, vale. Per fer la presentació, el que faré és seguir la lògica pròpia de l'informe. Ho explicava també la Teresa, el fòrum va tenir tres sessions, cada una d'elles tenia un objectiu. La primera es va centrar més en fer una diagnosi de les necessitats, demandes i reptes. La segona va ser més en clau de definició d'una estratègia a partir d'aquelles bones pràctiques o experiències que havien tingut èxit en l'àmbit de l'atenció a la cura des de l'entorn domiciliar i comunitari. I finalment, la darrera sessió va servir per dibuixar algunes línies d'actuació a partir d'experiències concretes que s'havien desenvolupat i que ja es podia començar-ne a fer una avaluació, Per tant, seguint una mica la lògica de la planificació estratègica, les tres sessions del fòrum es van organitzar amb la diagnosi, la definició de l'estratègia i després l'actuació, i jo seguiré aquesta lògica per intentar traslladar aquelles idees clau que van anar sorgint de cada una d'aquestes sessions i que en definitiva integren també l'estructura pròpia de l'informe, que té un apartat dedicat a la diagnosi, un apartat dedicat a l'estratègia i un apartat dedicat a l'actuació. Aleshores, començant per... Començant per la diagnosi,
A partir d'un informe sociodemogràfic previ, que abans la Teresa el citava, es va començar la discussió en el fòrum assenyalant quatre reptes que, fruit de la discussió, es van acabar definint aquests quatre reptes que podeu ara veure projectats. Un repte el representava el model sociodemogràfic, o el representa el model sociodemogràfic. El segon el representa el propi model d'atenció a la cura. El tercer repte és el model de gestió i prestació de serveis. I finalment un quart repte, que seria el de la feminització i familiarització de la cura de llarga durada especialment. A partir d'aquests quatre reptes, la seva definició va permetre assenyalar des del fòrum un seguit o conjunt de demandes, no? Que ara us aniré explicant amb cada un d'ells. No? El repte sociodemogràfic o el repte del model sociodemogràfic plantejava com a idea de partida una idea que crec que és poc freqüent en els debats i que, sens dubte, dona peu a plantejar un disseny i implementació de la política pública diferent. I la idea és entendre que tota realitat sociodemogràfica no és la causa, sinó que és la conseqüència del model d'organització social de la cura i, per tant, que és conseqüència de les polítiques públiques que s'implementen. En funció del tipus de política pública, la natalitat pot pujar o pot davallar. En funció de la política pública pot haver-hi un tipus d'envelliment o un altre, o en funció de la política pública podem concebre un tipus de concepció de la dependència o un altre. Aquesta idea que la realitat sociodemogràfica és conseqüència i no causa de la política pública i, per tant, del model més o menys explícit, més o menys igualitari o equitatiu d'atenció a la cura, és la clau per organitzar aquest repte. Val? Vol dir un canvi de paradigma, bàsicament. I això va ser debatut en el marc del fòrum i penso que va donar un gir a l'enfocament de moltes dels plantejaments que actualment s'estan fent. No? A partir d'aquí hi ha una realitat que és evidenciable, objectivable, claríssimament, que és que en les darreres dècades, no, hi ha una davallada de la natalitat i un augment de l'esperança de vida amb un augment de l'envelliment de la població que generen aquest forat demogràfic, aquesta crisi de la cura, no, que hi ha més demanda que oferta, diguéssim, des d'un punt de vista estrictament demogràfic. No? Però des del fòrum es va dir no només ens podem quedar amb aquest forat demogràfic, no? Cal eixamplar la mirada i si entenem que aquesta realitat sociodemogràfica és conseqüència i no causa, les recomanacions han d'anar més enllà que els d'atendre l'envelliment, entenent que la dependència es redueix o es limita a les necessitats que es desprenen dels grups d'edat més envellits. No? A partir d'aquí sorgeixen aquestes recomanacions, no? Tenint en compte el territori. No tots els territoris tenen les mateixes dinàmiques demogràfiques i no les tenen per una qüestió de composició de la població i per una qüestió del tipus de polítiques que s'implementa en funció de la dimensió del territori. Cal tenir en compte el cicle de vida en tota la seva extensió, no només en aquells trams en què, diguéssim, es reconeix més socialment la dependència, sinó a partir d'un concepte d'interdependència i entendre que al llarg del cicle de vida hi ha diversos moments d'interdependència amb una expressió diferent en funció de cada característica o naturalesa d'aquests moments. No? I això provoca, no, o obliga a revisar què entenem per dependència, què entenem per envelliment, però també ampliar els col·lectius beneficiaris d'un model d'atenció a la cura. Val? I no només pensar en una lògica de despesa social, sinó incorporar la lògica d'inversió social, de prevenció i en tota aquesta amalgama, no, de recomanacions, incorporar també una problemàtica que cada vegada emergeix amb més contundència, que és la soledat no volguda, però pensar que aquesta soledat no volguda és no només exclusiva dels col·lectius envellits i de les persones soles que viuen grans, sinó que la soledat no volguda es pot també donar en totes i cada una de les diferents fases del cicle vital. Aquest, per tant, és el primer repte que es va assenyalar. Hi havia un segon repte, hi ha un segon repte que es recull en l'informe i que és fruit també d'aquestes discussions, que és el propi repte de quin model d'atenció a la cura es vol impulsar i desenvolupar precisament per poder condicionar en un sentit diferent a l'actual aquesta realitat sociodemogràfica. I el punt de partida en aquest cas és el model que tenim actualment, sobre qui, que el podem definir sobre qui recauen les responsabilitats.
I com segurament bé sabeu totes i tots vosaltres, el que caracteritza el model d'atenció a la cura en el nostre context més immediat, català-espanyol, és un model que encara té una vessant familiarista molt important. La família juga un paper molt important, per activa o per passiva, per omissió o per substitució, però la família és protagonista de bona part de les responsabilitats de cura, no? En aquest model familista, que s'hi barregen uns ideals de la cura que estan socialment compartits entre la població i que molt sovint encara recauen, no?, amb la idea que a casa i amb la família és on millor es pot cuidar les persones, es constata quan s'analitza, no?, i és el que fèiem en aquesta diagnosi, el mapa de serveis, no?, com es distribueixen els recursos i els serveis que actualment, doncs, preveu tot el marc polític i normatiu vigent. I el que veiem claríssimament és que les prestacions econòmiques, especialment per cura de familiar o per cura dins de la família, són les protagonistes. I aquestes prestacions econòmiques com a protagonistes condicionen el model de cura que actualment tenim vigent. Aquestes prestacions econòmiques no es distribueixen de la mateixa manera i el territori, novament, hi juga un paper clau, no? Aquells municipis més petits dins de la província de Barcelona hi ha un volum més elevat de prestacions econòmiques que no pas els municipis més grans. I això té una lògica i una explicació, que és que els municipis més grans tenen més capacitat d'articular xarxes públiques de serveis i, per tant, la prestació econòmica no és l'única opció, no? Independentment del tamany del municipi, la prestació econòmica segueix sent bona part del protagonisme en el model de cura. I això ens porta que al darrere d'aquestes prestacions econòmiques hi ha la família, i com avançaré més endavant, al darrere de la família o la família acaba sent un eufemisme de les dones, no? Quin és el repte que ens hem de plantejar i quin és el repte que es va plantejar en el fòrum a partir d'aquesta realitat, diagnosticada, diguéssim, des d'un punt de vista més objectiu? Doncs un canvi de model que hauria de passar per un model en què el punt de partida és la participació de les persones usuàries, de les persones que són receptores de tots aquests serveis, de tota aquesta cartera de serveis de cura, la seva participació en la definició del model, perquè permeti la personalització del model. Aquesta és una primera idea que va aparèixer de manera molt clara. Una segona idea és fer el salt, si voleu, epistemològic, no?, d'una lògica assistencial en la definició del model a una lògica de prevenció i de foment de l'autocura, no? És a dir, no esperar que apareixin les demandes, que apareixin les necessitats, sinó actuar de manera preventiva per poder fomentar l'autocura com a concepció quasi que de responsabilitat de ciutadania, però també de dret de ciutadania. Una tercera idea, que és aquesta atenció integral des d'un punt de vista social i sociosanitari, però no només social i sociosanitari, perquè la pròpia multidisciplinaritat del fòrum va apuntar a la necessitat de pensar també en com es dissenyaven els habitatges i com aquests habitatges s'integraven en el territori i eren més o menys accessibles en el territori. Per tant, aquesta mirada d'integració social sociosanitària, però també que vagi més enllà, no?, dels dos àmbits estrictament sociosanitaris, no? I després un altre eix que es va discutir molt, que és com definim l'accés als serveis, no? Quina és la definició d'accés als serveis? I aquí ho aniré explicant al llarg de la meva presentació. Va aparèixer, jo crec que és un dels debats que actualment suposa més reptes, perquè no hi ha una posició clara en aquest debat, però que és el que s'ha d'afrontar més clarament, no? Que és el debat que si hem d'accedir als serveis amb una prestació de serveis o amb una prestació econòmica que permeti la lliure decisió de com volem ser cuidats, no? Després hi retornaré en aquest debat, però per mi és un dels debats fonamentals per decidir quin model de cura, doncs, cal impulsar. I finalment la idea, no?, també de la coproducció, no?, de que hi hagi una participació público-privada més enllà del que tradicionalment ha marcat la participació público-privada, i pensar en la coproducció i en la implicació de la comunitat com un tercer eix d'actuació que permeti la definició d'un model més ampli del que fins ara hem tingut com a manera de funcionar, diguéssim. Vale, aquest seria pel que fa al repte del model d'atenció a la cura, i lligat al repte del model d'atenció a la cura es defineix un tercer repte, que és el repte de gestió i prestació del servei.
I en aquest cas, més que parlar de les responsabilitats, es va parlar de les cobertures i les intensitats dels serveis, no? Quin és el nivell de cobertura i com no sempre el nivell de cobertura està vinculat al nivell d'intensitat necessari. Que a vegades altes cobertures porten baixes intensitats i viceversa, altes intensitats poden portar baixes cobertures. La fotografia, una de les fotografies de partida en aquest repte, en clau de diagnosi, ens il·lustra o ens il·lustrava que en aquells municipis petits, per les tendències pròpiament demogràfiques i també per les capacitats de desenvolupar aquests models de gestació i prestació de serveis, el que és l'atenció a la cura de la infància té una bona cobertura amb una alta intensitat, però no passa el mateix amb el que és l'atenció a la cura de llarga durada. I una mica el procés invers és el que ens passa en els municipis grans. ¿Vale? Hi ha menys cobertura i intensitat en la cura a la infància, 0-3, educació 0-3 anys, no? El que serien les escoles bressol, però en canvi hi ha més cobertura i intensitat en la cura de llarga durada. De nou ens apareix, no?, com una realitat sociodemogràfica que és conseqüència i no causa, no?, d'unes polítiques determinades, està estretament imbrincada amb una configuració territorial determinada. I per tant això s'ha de tenir en compte a l'hora de pensar quin és el model de gestació i prestació del servei. I aquest model, entenent-lo, que s'ha de pensar i definir en funció de les demandes i donar-los resposta a aquestes demandes i amb aquestes dues variables claus, que són les cobertures i les intensitats. I aquí la discussió, no, diguéssim, del fòrum que es va revertir en forma de demandes apuntava una primera idea clau del revertir, i tornarem l'estratègia, no, un retorn en el domicili i a la comunitat o a l'entorn comunitari. I una de les idees més clau en aquest sentit és partir de la crítica a que actualment el model és més rígid, escàs i poc complementari i que cal pensar en un model de gestió flexible, la flexibilitat com un element clau, ampli i complementari. I la complementarietat, precisament, és una de les vies d'actuació que pot donar amplitud. L'amplitud no vol dir que hagi de ser una àmplia cartera de serveis, sinó que a vegades tres serveis que poden ser complementaris acaben sent més amplis que sis serveis que no poden ser complementaris. No? I jugar amb aquestes idees de cobertures, intensitats, flexibilitats i amplituds és la part de la discussió interessant que va sortir en aquest repte del model de gestació i prestació. També va aparèixer la idea que us deia abans de la necessitat ineludible de pensar en l'adaptació de les llars. La lògica és molt senzilla. Si estem apostant per un model de gestació que permeti el retorn o la permanència en l'entorn domiciliari i en l'entorn comunitari, el que no pot ser és que tinguem unes llars i uns habitatges que no estiguin adaptats funcionalment. Per tant, és absolutament clau pensar que les llars estan adaptades. Si les llars no estan adaptades, segurament el retorn a l'entorn domiciliari no és la millor opció. Per tant, són aspectes i demandes que estan estretament relacionades unes amb les altres i que no es poden pensar de manera fragmentada o disassociada, no, diguéssim. Aspectes com apostar per una o evitar la institucionalització no desitjada de les persones, és a dir, quan no es vol anar a un centre institucionalitzat com pot ser una residència, com pot ser un centre de dia, doncs poder-hi apostar, però a la vegada també apostar perquè el domicili no s'institucionalitzi, perquè pot haver-hi atenció a la cura de llarga durada en domicilis que estan estrictament institucionalitzats i per tant no hi ha aquesta flexibilitat, no hi ha aquesta qualitat de vida que es busca quan es aposta o quan l'aposta és per l'entorn domiciliar i per l'entorn comunitari. No? I després pensar també en les tecnologies de suport a la cura que poden també afavorir aquesta adaptació funcional dels domicilis, doncs com un repte a abordar i com una demanda a desenvolupar amb el model que es vagi implementant. Bueno, hi havia més aspectes, però no m'hi detenc perquè tampoc em vull allargar tant en la diagnosi, vull també poder parlar de l'estratègia i de les recomanacions. Finalment, en aquesta diagnosi s'assenyala un quart repte, que és el repte de la feminització i de la familiarització, que de fet és com bastant conseqüència dels terços anteriors. Quines són les dades de partida? Doncs les dades de partida d'aquest repte que marca la diagnosi és que les dones són les principals receptores de la cura de llarga durada, a la vegada que són les principals cuidadores en la cura formal i en la cura no formal.
Per tant, això ja ens ubica claríssimament que aquí hi ha una feminització d'una realitat que està absolutament feminitzada i que també està familiaritzada per les raons que explicava anteriorment d'aquest pes o d'aquesta responsabilitat familiar que encara perdura i que podem constatar doncs, de la manera en com es distribueixen les diverses prestacions econòmiques especialment, però també de serveis. No? A la vegada, veiem, quan analitzem no, el mapa de distribució dels recursos, que els homes són els principals receptors de les prestacions econòmiques per cura dins de la família i que les dones no les reben amb tanta intensitat com els homes. Aquesta és una dada que jo vull subratllar perquè ens constata com els homes, com a principals receptors de la prestació econòmica per cura dins de la família, el que hi ha aquí al darrere és que dins de la família d'aquests homes hi ha una dona que atén la cura dels homes. I quan les dones es troben en aquesta situació, no tenen tanta recepció de prestacions econòmiques per cura dins de la família, perquè les dones, dins de les famílies, no és tan freqüent que tinguin dones que les puguin atendre o que puguin atendre part de les seves necessitats per desenvolupar les tasques de la vida diària, que és el que hi ha al darrere d'aquesta prestació econòmica. És una dada molt interessant perquè ja ens dibuixa com s'estan distribuint els recursos i com es donen algunes situacions no, que acaben afavorint a uns col·lectius que no precisament són els més majoritaris. No? D'alguna manera podríem dir que aquesta distribució de prestacions permet l'ideal de cura de casa i amb la família en el cas dels homes, però no sempre permet aquest ideal en el cas de les dones. No? I en el cas de les dones podríem dir que l'ideal que elles mateixes acaben assumint no? i en podríem deduir és a casa amb serveis de proximitat. No? Perquè la part de la família no sempre està garantida. I aquí ens fa molt important aquesta complementarietat dels serveis per poder realment garantir no? que les persones poden romandre a casa i que no tenen problemes per desenvolupar les tasques diàries pròpiament amb un mínim d'autonomia o condicions. No? Tot plegat aquest repte doncs, en recull unes demandes en clau de socialitzar les responsabilitats de cura, que no recaiguin només sobre els mateixos col·lectius, perquè acaben siguent no? aquests col·lectius feminitzats en la cola formal o no formal, però que també les receptores acaben siguent les dones i les que menys reben no? doncs aquella cura que es pot articular des de serveis que tenen aquesta visió doncs, més d'atenció en clau d'autonomia i no tan assistencialista perquè ens puguem entendre. No? I això implica doncs, promoure i fomentar la participació dels homes en la cura formal, però també en la cura no professional. Fer visible el treball de cura en totes i cada una de les seves manifestacions, que són moltíssimes com bé sabeu, feminitzar que la salut mental i la diversitat funcional també afecta les dones i algunes de les dades que vam presentar en la diagnosi ens apareixien no? com algunes dades que ens feien formular una hipòtesi que era més visible, sobretot la diversitat funcional en el cas dels col·lectius masculins que no pas femenins, que està més invisibilitzada i això enllaça amb alguns estudis que existeixen que no han estat abordats aquí. No? I per tant és important que les dones com a receptores de la cura també es pugui visibilitzar no? les seves problemàtiques en clau de salut mental i també no? la seva realitat en clau de diversitat funcional. I tot això ens porta no, a plantejar, i ara ho recuperarem, la idea de l'estratègia, no? quina ha de ser la formació professional, quins han de ser els perfils professionals, com millorar les condicions laborals i com millorar també els serveis de suport a les persones cuidadores que ho fan des de la informalitat o no professionalitat. Bueno, fins aquí arribaria la clau o la part de la diagnosi, perquè controlo més o menys l'hora, perfecte. La part de la diagnosi, no? amb aquests quatre reptes que es van acabar definint dins del fòrum no? i les demandes que incorporava cada un d'ells a partir de les necessitats que s'havien doncs, objectivat amb les dades que es presentaven en la primera sessió del fòrum. A partir d'aquí, la segona sessió es va dedicar, com bé explicava abans la Teresa, no? a definir l'estratègia. No? Amb aquestes dades, amb aquests reptes i amb aquestes demandes consensuades en el marc del fòrum, calia definir una estratègia d'actuació que permetés avançar en aquesta definició d'un model de cures de la revisió del model de cures. Aleshores, el que claríssimament, com podeu imaginar, va sortir va ser la necessitat, no? com a estratègia, la necessitat de revertir en el sentit de retornar o definir no? que la cura de llarga durada havia de fer-se aquesta definició del retorn a la cura de llarga durada a l'entorn domiciliar i comunitari. I no només domiciliar,
I aquí la part comunitària hi és clau i és imprescindible perquè hi hagi aquesta socialització de la cura més enllà del domicili, per evitar la institucionalització domiciliar i precisament per superar la feminització i familiarització de la cura, no? Per tant, la idea de revertir la cura de llarga durada a l'entorn domiciliar i comunitari com la línia estratègica de fons per definir aquest model de cura en el marc del fòrum, no? Aleshores, això, dins del fòrum es van com assenyalar diverses idees clau que sustentaven aquesta estratègia. La primera era la importància de poder prioritzar els projectes vitals, no? La idea d'una persona, un pla. Aquests projectes vitals que no es tenen que no s'ha de renunciar pel fet de tenir una situació de menor autonomia o de major dependència, no? Per tant, la priorització d'aquests projectes vitals i aquesta priorització més enllà de les estructures institucionals. És a dir, no és la persona que s'adapta a la institució, sinó que és la institució que s'ha de poder adaptar a aquest projecte vital. La segona idea és revisar aquesta cartera de serveis tenint en compte les necessitats, els reptes sociodemogràfics, insisteixo en la idea, no? El repte sociodemogràfic com a conseqüència i no causa de la política, però també les preferències o les opcions de les persones, no? I això també, doncs, va portar certes discussions fins a quin punt les preferències de les persones han de fixar i marcar aquest pla individual d'atenció a la cura, i aquí després enllaçaré, no?, amb la idea de prestació de serveis o prestació econòmica per garantir aquesta llibertat d'acció, que va ser un debat que constantment ens anava apareixent, no? Una altra de les idees força és la no institucionalització no desitjada, ja ho he comentat, no? I molt lligada en què el revers d'aquesta no institucionalització no desitjada no sigui una institucionalització domiciliar. I d'aquí la importància en socialitzar la cura, en treure de la llar part de l'atenció a aquesta cura i posar-la en l'entorn comunitari, no? Com un element clau que ens permet evitar que s'institucionalitzi la persona a la llar i que s'institucionalitzi la persona 100% fora de la llar, no? Per tant, comunitat, socialització de la cura com a estratègies clau per a aquest retorn domiciliar i comunitari sense recaure en l'abandó d'aquests projectes vitals. Tot plegat, no? El que ha de permetre és precisament revertir determinades desigualtats socials que actualment es poden estar reproduint quan hi ha excessos d'institucionalització, quan hi ha lògiques que són més assistencials que no pas preventives, no? Com a conseqüència, diguéssim, lògica d'aquesta estratègia amb aquests elements clau, es presenten, no? o dins del fòrum s'acorda que l'impuls dels serveis domiciliaris, en plural, des de la innovació social i la innovació política i a partir de les experiències exitoses, ha de ser una de les línies d'actuació, no? I és en aquest punt on el fòrum es debat amb més intensitat i profunditat en tres exemples que poden derivar-se d'aquest plantejament d'aquests serveis domiciliaris, no? Un primer és el servei d'atenció domiciliària, el SAT, un segon és la figura de l'assistent personal i un tercer és els projectes, o s'agafa com a prova pilot, no? el Nexes, no? Un projecte d'atenció a la soledat no volguda en l'entorn comunitari, no? Aleshores, aquests tres projectes s'aborden, es discuteixen, s'aprofundeixen per tal de poder definir, no? Aquesta estratègia ja més en clau de com derivar-la, com definir-la en termes de projectes. Jo aquí us he posat, no, alguns dels temes que es van discutir, van aparèixer quan es parlava del servei d'atenció domiciliar, quan es parlava de l'assistència personal, dos de les preguntes que van orientar el debat, i quan es parlava de l'acció contra la soledat. Aleshores, més que entrar en cada un dels aspectes d'aquests projectes, perquè això ho recull bé el document i jo no tinc temps d'explayar-m'hi, crec que és més interessant subratllar aquells eixos de debat que es van mantenir com a eixos de debat, que no es va arribar al consens i que entenc que també són repte en unes jornades com aquestes a que es pugui pensar com s'han d'anar abordant, perquè en definitiva són la clau per poder definir aquest model i aquestes polítiques, no? Hi ha dues preguntes que van orientar la discussió al voltant de la figura de l'assistent personal, que és com respectar la convivència de drets entre la prestació i la recepció del servei, és a dir, els drets laborals de qui presta el servei i els drets de les persones que necessiten el suport. Aquesta era una primera qüestió. I la segona, com definir el model de capacitació en base a sistemes d'acreditació o autoformació i preferències individuals. Val?
Aquestes dues preguntes recullen el repte dels debats que actualment d'alguna manera marquen bona part de les discussions. Us ho he anat dient al llarg de la meva presentació, està clar que si la prioritat és els projectes vitals, la prioritat és una persona, un pla i la personalització, aquí hi ha un element a discutir que és quin model ha de guiar el disseny de la política, el de prestació de servei o el de prestació econòmica. Quin d'aquests dos models de prestació garanteix més aquesta llibertat d'elecció i fins on ha d'arribar la llibertat d'elecció de les persones que necessiten suport per desenvolupar la seva vida diària. I aquí està la discussió. Per què? Perquè en joc hi tenim, d'entrada, que es puguin desenvolupar aquests projectes autònoms en la vida diària, però també hi tenim unes condicions laborals de qui està garantint el desenvolupament d'aquests projectes autònoms que s'han de garantir i que, a més, poden condicionar i influenciar la qualitat dels serveis que s'ofereixen. Aleshores, prestacions econòmiques que no tenen un seguiment, que no tenen un control i que no tenen, al final, un monitoratge, poden posar en risc les condicions laborals, poden posar en risc la qualitat del servei i, per tant, poden posar en risc també el desenvolupament de projectes vitals autònoms i lliures. De la mateixa manera, una prestació de serveis que no compta amb els recursos necessaris i que no compta amb les necessitats i preferències de les persones que en són usuàries, poden tenir una mala qualitat de servei, poden no tenir unes bones condicions laborals i, per tant, també poden posar en perill i en qüestió aquests projectes vitals autònoms. I aquí està la discussió, i aquesta va ser una de les discussions que més temps va ocupar en el fòrum. No es va resoldre la discussió, no tenim la recepta màgica, però jo crec que el punt important del fòrum és consensuar que aquest és un debat que s'ha d'afrontar en les properes passes per definir qualsevol model de cura que vulgui tenir en compte l'entorn domiciliari i que vulgui tenir en compte l'entorn comunitari, fer-ho des del respecte als projectes vitals autònoms, des de la qualitat dels serveis que s'ofereixen i des de les condicions laborals de qui hi treballa. I aquesta per mi és una de les claus. Més el debat entre uns serveis rígids flexibles i uns serveis no complementaris complementaris, que aquí sí que va arribar-hi consens, i el consens és claríssim. La cartera de serveis ha de ser flexible, ha de ser complementària i ha de ser integrada entre ella. I s'ha d'abandonar la rigidesa, s'ha d'abandonar l'escassetat i s'ha d'abandonar la no complementarietat en aquesta cartera de serveis i prestacions. Això també ens entroncava amb el segon debat que es dedueix d'aquesta pregunta, que és quin és el model de capacitació o quin és el model, si voleu, de professionalització o a què considerem competències i capacitats a les persones que assumeixen la cura des de la formalitat i des de, per tant, la professionalitat, no? I com fomentar a la vegada aquesta professionalitat. I aquí la discussió tampoc va estar resolta perquè hi ha un posicionament que pensa, doncs, que les pròpies persones receptores poden acreditar competències i capacitats professionals, i hi ha qui pensa que és millor un model que escapi de la decisió de les persones receptores i que per tant tingui una regulació externa en la línia d'altres models de credencialitat al voltant de les professions i de reconeixement de competències i capacitats per desenvolupar determinades professions. El debat aquí novament és obert i penso que no és baladí aquest debat i que és important també tenir present, no?, abordar-lo i les conseqüències o el que se'n deriva d'abordar-lo d'una manera o d'una altra. I ja, perquè em sembla que em queda pocs minuts, amb dos minuts, insisteixo, bona part del que ara projecto i no he desenvolupat com a idees està en el propi informe que podeu consultar a la web, com explicava la Teresa, no? Després hi havia l'acció contra la soledat, no? I aquí apareixia com a clarament, no?, la importància de la comunitat i de la prevenció per tal de poder desenvolupar aquesta estratègia des de l'entorn domiciliari i comunitari i per tal de poder captar i detectar aquelles situacions des d'una lògica de cicle vital que no només pensin que són les persones grans que viuen soles les que se senten soles i que a vegades les persones grans que viuen soles no se senten soles i són les persones joves que no viuen soles les que se senten soles i que per tant cal pensar com respondre, no?, a aquesta situació i com garantir, doncs, que poden desenvolupar també els seus projectes vitals.
I de tot plegat no es va abordar en la tercera sessió quines havien de ser les línies d'actuació que es desprenien d'aquesta diagnosi i d'aquesta estratègia, i aquestes línies d'actuació es van treballar des de la proposta de programes i projectes específics que es considerava que havien tingut èxit en el moment de desenvolupar-se. Jo no els abordaré tots i cada un d'ells, en l'informe estan descrits, hi ha la descripció amb objectius específics, objectius generals de cada un dels projectes que vam discutir en el marc del fòrum. El que faig aquí és simplement assenyalar les quatre línies d'actuació que aglutinen aquests projectes i les idees que hi ha al darrere d'aquestes quatre línies d'actuació. La primera és la idea de la prevenció i la garantia de servei. Pel que fa a la dimensió de prevenció, em sembla que l'he explicat o l'he intentat explicar al llarg d'aquesta presentació, el que em vull és detenir en la idea de la garantia del servei, perquè va aparèixer també de manera transversal en tot el debat del fòrum la necessitat de garantir que tothom li arriba la informació relativa als serveis existents. Com la informació, dispondre o no de la informació, pot ser una escletxa i pot dificultar l'accés als serveis. I una de les idees claus és com garantim aquest accés als serveis. I és cert que la pròpia definició del servei condiciona garantir o no que s'accedeix al servei, però també que arribi la informació del servei a tota la població. Hi ha col·lectius més vulnerables des d'un punt de vista informatiu, de que puguin rebre la informació, però ja no només que la puguin rebre, sinó que la sàpiguen desxifrar, interpretar i utilitzar. I aquí figures com el gestor de casos o la gestora de casos, extrapolat més enllà de com es pot gestionar una prestació econòmica, poden ser claus per desxifrar aquesta informació que garanteixi l'accés als serveis. La segona línia d'actuació va en la idea de la planificació i atenció des de la coordinació informativa. I ja no només és oferir uns serveis integrats, sinó que hi hagi, si voleu, des d'un punt de vista més administratiu, aquesta coordinació informativa, i que hi hagi un sol expedient que garanteixi una persona un pla i que no hi hagi multiplicació d'expedients de la mateixa persona, perquè això dificulta la idea d'una persona un pla. Per tant, aquesta planificació i atenció també implica coordinació informativa en la gestió dels casos, des de l'administració, des de l'elaboració dels expedients que hi ha darrere les persones. Si volem una persona un pla, ens cal també un expedient, una persona. El foment de l'entorn comunitari, com l'entorn que ha de poder garantir que no hi hagi institucionalització no desitjada, però que no hi hagi institucionalització domiciliar, i l'entorn que ha de poder garantir o revertir la feminització i familiarització exclusiva de la cura quan no és formal o quan no és professional. I finalment apostar, i aquesta és com una interpel·lació directa a institucions com la Diputació de Barcelona, per projectes experimentals, arriscar-se a provar coses. Això és una idea que també va aparèixer molt en el fòrum, la necessitat d'arriscar-nos, d'experimentar en la línia del que més o menys pot existir consens per poder implementar, fer proves pilot, avaluar, fer monitoratge, veure què ha funcionat i què no ha funcionat i a partir d'aquí tornar-hi a començar amb el disseny de nous projectes que puguin donar la pista de com anar traduint en accions concretes i actuacions concretes aquesta línia estratègica fruit d'una diagnosi que assenyalava aquests quatre reptes. Finalment, i amb això ja sí que acabo, totes aquestes tres línies d'actuació s'emmarcaven en una triple premissa, que buscava o busca i ha de buscar garantir aquests projectes vitals perquè puguin ser viables, però també garantir projectes, actuacions des de les administracions que en tenen responsabilitat que siguin viables i eficients. És a dir, partir d'un principi de realitat, el que ens agradaria que fos i el que pot ser, trobar aquest equilibri. I de la mateixa manera que s'impulsa i s'interpel·la a l'experimentació, que l'administració pública pugui experimentar i s'atreveixi a experimentar, que ho faci des d'un principi de la realitat que garanteixi la viabilitat i l'eficiència dels projectes. Aquest equilibri és el que d'alguna manera ha de planejar en el disseny de l'actuació. També la segona premissa és la idea que hi ha al darrere de quan es diu revertir la cura de llarga durada a l'entorn domiciliari i a l'entorn comunitari com l'estratègia que permet garantir
partint del principi de realitat, en què no hi ha una xarxa pública de centres residencials i de centres de dia que pugui tenir tota la cobertura i tota la intensitat i tota la qualitat desitjable, partint d'aquesta realitat, no, diguéssim, el que sembla que garanteix més la dignitat i l'autonomia i la qualitat de vida de les persones que en algun moment de la seva vida necessiten un suport per desenvolupar la quotidianitat és l'entorn domiciliar i l'entorn comunitari. Això no vol dir que en un altre escenari poguessin haver-hi altres estratègies i altres recursos, com els centres residencials, que fossin una bona opció. Però partint d'aquest principi de realitat que tenim, sembla ser que l'entorn domiciliari i l'entorn comunitari és una garantia major d'aquesta dignitat i aquesta autonomia. I finalment, de manera transversal i de manera absolutament imprescindible, la perspectiva de gènere, que recorre totes i cada una de les qüestions que es van anar presentant en el fòrum, no? Des de la diagnosi, les necessitats, els reptes i les demandes, fins a la línia estratègica d'actuació amb aquests projectes més anclats en els serveis d'atenció domiciliària, en clau de SAT, en clau d'assistència personal o en clau d'atenció a la soledat no desitjada, i finalment en aquestes actuacions ja més concretes, totes i cada una d'elles es poden fer amb o sense perspectiva de gènere. El fòrum va consensuar, com no podia ser de cap altra manera, perquè no ho va adoptar ni des del principi, que era imprescindible aquesta perspectiva de gènere, que anava molt lligada també en el reconeixement, visibilitat del treball de cura. Quan més visible, més reconeixement social, econòmic, tingui el treball de cura, més fàcil serà incorporar la perspectiva de gènere en cada una de les actuacions que es desprenguin d'aquest model d'atenció a la cura de llarga durada. I fins aquí espero haver resumit i no allargat massa la presentació de l'informe, però vaja, que el que no he pogut explicar ara, doncs ho podeu consultar en el propi document. I moltes gràcies per l'atenció.